Aquí a Poblet està enterrat Jaume I, que és el rei que va, de fet, fer Catalunya i que va fer inclús alguna cosa més que Catalunya, perquè tot i naixent a Montpellier, doncs va conquerir, es va formar a Monzón, va conquerir Barcelona, València, Mallorca, va fer el que en diem els països catalans, o l'Euroregió, o el C6, també en vam dir una vegada, per les 6 ciutats que la composen. Està enterrat aquí, i jo crec que aquí, si a mi em preguntessin quins són els llocs de Catalunya que representen Catalunya, per dir-ho d'alguna manera, no? Hi ha alguns que dirien, què sé, l'Empordà, per exemple, com el meu avi va dir, no? Amb això es deixaríem la Catalunya polièdrica, no? La Catalunya dels moros i cristians, la Catalunya de totes les invasions, la Catalunya que va viure una barreja de la qual nosaltres som hereus, perquè ho som. Jo crec que aquesta Catalunya mestissa, la Catalunya de Miravet, la Catalunya de l'Estatut, a última hora, és la Catalunya real. No la Catalunya somiada, sinó la de veritat. I per tal que els homes coneguessin i sabessin, deixàrem aquest llibre per memòria a aquells qui voldran sentir les gràcies que Nostre Senyor ens ha fet. Jaume I és el primer rei de l'edat mitjana europea que decideix dictar la seva pròpia biografia, la seva pròpia autobiografia. Entre els llegats de Jaume I, el llibre dels Fets constitueix una peça clau, realment. Es nota de seguida que és un text on predomina molt la llengua parlada. No deixa de ser una joia literària de primera magnitud. I això és el que fa que el llibre dels Fets sigui segur que el va escriure o dictar, tant me dona, Jaume I. Sens dubte, qualsevol biografia d'un polític, d'un monarca, especialment quan es tracta d'una autobiografia, és un acte de propaganda. Perquè el rei diu allò que li convé normalment i amaga allò que no li convé. Les finalitats són, això sí que ho explica bastant clarament, perquè el futur guardi memòria de qui ha estat i de què havia fet. A la Biblioteca de la Universitat de Barcelona conserven la còpia més antiga del llibre dels Fets. Aquest matí justament he quedat aquí amb un dels homes que millor coneix aquest llibre dels Fets, que és un italià, Stefano Maria Cingolani. La idea que hi ha darrere del llibre és donar una visió d'ell especial i que correspongui molt al que ell pensava de si mateix, possiblement no es refiava de ningú més que d'ell mateix. És la primera vegada que un rei, en lloc d'encomanar un historiador professional, s'encarrega ell mateix d'explicar i de dictar. En aquest cas la dicta, i té alguns escrivans que apunten, de dictar la seva. És a dir, era per una cosa de personalitat d'ell? Diria que és personalitat. És possible, és possible. Us porto la... Ui, que ens porta... Ens porten alguna cosa, molt bé. Sí. Bueno, aquí tenim la crònica. L'original. L'original. El manuscrit original. És el manuscrit original, la còpia més antiga conservada en català. És difícil de llegir, És difícil de llegir, bueno. Stefano... És com tot és qüestió de pràctica. Sí que se'm poso al mig. Va estar escrit a Poblet, al monestir de Poblet, i va acabar d'escriure's el 1343, i va ser encarregada per Pere el Cerimoniós, a partir d'una còpia que ell tenia en paper, perquè es fes aquesta còpia en pergamí, i aquesta còpia que ell tenia en paper ha desaparegut. Aquesta lletra es diu gòtica llibrària rodona, típica d'aquests còdecs de luxe d'aquella època. Aquesta paraula vol Nostre Senyor complir en los meus fets. Els meus fets, el llibre dels fets... És el llibre. La crònica. És la crònica. Sí, perquè normalment en aquesta època els llibres s'havien d'escriure en llatí. Sí, però ja comencem amb una certa difusió de la cultura entre laics, doncs cultura en vulgar. Després, 2 anys, del 1268, possiblement Jaume el mateix encarrega una traducció al català. Però després tenim aquestes caplletres, que cada una té la fitxa del rei en diferents posicions. Aquesta és la fitxa del rei? Sí.
Bueno, idealitzada, m'imagino, perquè a l'època... Sí, cada un és diferent. Quant temps es trigava a fer un llibre com aquest, més o menys? Bueno, depèn. Ara, tenint en compte que aquest l'ha copiat només una persona, perquè em sembla que és tot el mateix copista, tot el manuscrit, diria que entre... Sí, diria que entre 4 i 6 mesos, més o menys. Les miniatures sí que les feien a part. Després es fan les miniatures, les caplletres, es deixa l'espai. Qui era l'escrivà? Celestí d'Estorrent, del monestir de Poblet. Jaume I va néixer la nit de l'1 al 2 de febrer de l'any 1208. El seu pare era Pere el Catòlic, que era rei de la Corona d'Aragó, i la seva mare era Maria de Montpeller, senyora de Montpeller. Fa temps que Pere el Catòlic i Maria Montpellier, que és el matrimoni, ja estan separats. I el rei d'Aragó no tenia fills. Això era una anormalitat, perquè un dels primers deures de qualsevol rei o de qual senyor feudal és engendrar descendència. I no va ser sinó súplica dels consellers del rei, que pensaven que necessitava tenir un hereu, que el matrimoni s'uní novament una sola nit, durant la qual sembla que fou engendrat Jaume I. Hi ha gent que diu que el rei va tenir un contacte únic amb la reina i va ser conduït enllenat a l'Ates. Llavors, creient que dormia amb una amant, va dormir realment amb la reina i la reina va tenir d'aquest enllaç, d'aquesta única nit, en va sortir Jaume I. La veritat històrica és que en aquell moment Pere el Catòlic va anar a Montpeller a parlar amb la seva dona per una sèrie de fets polítics. O sigui que tampoc va ser tan casual la trobada. Tota aquesta sèrie de fets són fets que vendrien a marcar lo inusual del naixement d'un heroi. O sigui, el que el rei vol marcar amb això és que realment el seu naixement no és un naixement d'una persona normal, no és el naixement d'un senyor feudal normal, és un naixement d'un autèntic heroi. De fet, Jaume s'havia de dir Pere, com el seu pare, i així havia decidit el seu pare. Però clar, el pare mor a la batalla i és el testament de la mare el que influenciarà després el seu destí i imposarà el nom de Jaume. I feu fer 12 candeles i a cada una posar sengles noms dels apòstols i prometé a Nostre Senyor que aquella que més duraria, que aquell nom tindria amb nos. Pere el Catòlic, encara que no sembla que tingués cap interès a conèixer aquest fill ni el devia estimar, doncs el va fer servir immediatament per a la seva política. En un any el seu pare l'havia promès amb 2 dones diferents, ja de petit, és a dir, no només és ell, és que hi ha tot un ambient d'aquests fer servir els fills dels reis i les filles dels reis com a moneda de canvi per afers polítics i per afers així d'interessos d'estats. El va prometre a la filla de Simó de Montfort, que es deia Amícia. Simó de Montfort no es conformar amb la mera promesa, sinó que exigir com a garantia, com a aval d'aquella promesa, la mateixa persona de Jaume I, que el tindria com a hostatge en el seu castell, a Carcassona, i s'encarregaria ell mateix de la seva educació. Li entrega al Simó de Montfort, li entrega el Jaume, que amb 3 anys abandona la mare, se'n va de Montpellier i es queda 3 anys més a Carcassona, és a dir, al centre de l'exèrcit francès invasor. El pare mor en setembre de 1213. Simó de Montfort vol mantenir a Jaume I al seu castell en funció d'aquell acord, de la possibilitat del matrimoni del nen a la seva filla. Jaume I es trobà de sobte, no sols orfe, doblement orfe, de pare i mare, perquè la mare havia mort uns mesos abans a Roma, sinó també com a hostatge en mans del pitjor enemic del seu pare. Innocenci III ordenarà a Simó de Montfort que entregui aquest nen infant, aquest nen rei,
petit, els seus legítims súbdits, els catalans i els aragonesos. I enviarà un legat pontifici a Carcassona perquè el nen sigui lliurat. De sobte, als 6 anys i escaig, es va trobar a unes corts a Lleida en què els súbdits de Catalunya i d'Aragó el juren com a rei. El nen és presentat damunt els genolls de l'arquibisbe Espàrrec de Tarragona. Observem aquest fet, és a dir, el que fa de tro. El nen no és una cadira, és una persona, realment. Aquesta persona no és un noble, és un eclesiàstic. És l'eclesiàstic de rang més elevat de tota l'Iglésia catalana-aragonesa del seu temps. I això marca claríssimament el paper que està jugant la Santa Seu i l'Iglésia en la restauració de la legitimitat a la corona d'Aragó. Jaume I serà jurat rei per catalans i fins i tot també aragonesos, i de Lleida anirà a Montsó, on viurà 3 anys, protegit per els templers. Montsó és una vila important en tota aquesta història, a cavall entre l'Aragó i Catalunya, perquè aquí va començar la seva educació, en el castell dels Templers. Esta torre fue la torre, sí, de Jaime I, llamada de Jaime I, porque se supone que allí estuvo la celda donde estuvo el rey alojado, y aquí en este habitáculo es donde tuvo él su camastro. La historia dice que se irá con 9, es decir, que hay que contar que está en este castillo durante 3 años. 3 años que le son suficientes para prepararse, pero para prepararse a conciencia en el manejo de las armas y también pues para ser rey. Y en este sentido es muy interesante el hecho de... Supongo que sí, porque además aquí había una curiosidad en el castillo de Monzón, y es que los templarios custodiaban la espada tizona del Cid. Y yo creo que con la tizona en el castillo de Monzón realmente... No sé si... La figura castellana y la figura sí, y la figura aragonesa, efectivamente. Suscitat, diríem, els... Va ser ric, Jaume I? Era un pobre desgraciat. Ell ho diu en la crònica, que no tenia diners ni tan sols per al dia a dia. Però de petit passava gana, no? Home, no. Passar gana no, però no té recursos. Durant molt de temps la corona d'Aragó és pobra i no hi ha unes finances organitzades. Però amb Jaume I la cosa comença a canviar perquè ja es crea un estat. El nen, quan surt de Montsó, 1217, té exactament 9 anys. Tots els nobles s'han aprofitat de la política de Pere el Catòlic, una política costosíssima, i per tant s'han apoderat pràcticament del patrimoni real. El rei, quan comença a regnar, diu a la crònica que no té pràcticament per menjar, és a dir, totes les rendes reals estan empenyorades a la noblesa, i la noblesa el que vol és continuar això, claríssimament. A l'adolescent Jaume I me'l casen en 13 anys, amb Leonor de Castella. Serà la seva primera dona totalment. I no es tingueren per muller la reina Dona Leonor, per consell dels nostres homes, que ens aconsellaven que, puix que el nostre pare no tenia cap fill sinó nos, prenguéssim muller sent jove. Recordem que Leonor té un de 9 anys en el moment i que Jaume en té tot just 13. Precisament, ell mateix, amb una certa ironia, dirà, quan escriu als 70 anys, recorda aquesta situació, que no va poder consumar el matrimoni, no pogueren fer en la nostra esposa el que els homes fan amb les seves esposes, i va haver d'esperar un any a consumar el matrimoni. Els nobles mai volen destronar al rei. No cal. El que passa és que els nobles volen ser iguals que el rei.
Una mica per apaivagar aquestes tensions internes, el rei va intentar fer incursions en terres valencianes, unir, diguem, tots els seus cavallers, tots els seus nobles, catalans, aragonesos, en una empresa comuna, en una empresa conjunta. Una era la presa del castell de Peníscola. Li surt fatal. El rei és massa jove, el setge és massa complicat i, a més, el rei encara no té idees clares d'assetjar castells. El rei, per aquest motiu, no es va pas desanimar després del fracàs de Peníscola i l'any següent ja va programar una altra expedició contra el regne de València. El rei de València, l'Abuzeid, li proposa un pacte de pau per protegir-se i a canvi de la no invasió, evidentment li pagarà una suma de diners important, una pària, la cinquena part de les rentes i altres ingressos de Regne de Múrcia i de València. I en aquell moment se produeix l'incident amb Pere d'Aonès. Pere d'Aonès havia organitzat una petita host i volia practicar l'atac des de les fronteres de Terol en contra de les terres de Castelló amb mans musulmanes. Pere Aonès s'excusà per no haver anat a Terol, però va dir que ell ja tenia organitzada la seva campanya per anar a València i que el monarca no li ho podia impedir. Pere d'Aonès intenta davant el rei treure l'espasa i treure el punyal i aquest adolescent o aquest jove ja de 18 anys aconseguirà frenar la força d'un adult com és Pere d'Aonès. L'episodi acaba malament perquè don Pere Aonès fugí, el perseguiren i acaba mort. I davant d'aquest fet que un noble hagi mort davant el rei, ells comencen a pensar que han de mostrar al rei la seva força i l'única manera que ho poden fer és fer un front únic. El rei té, primer, la sort, valga l'expressió, de que no tota la noblesa fa un front únic contra el rei. Mentre que el Montcada, per exemple, a Catalunya, recolzen el front, els Cardona, que són enemics del Montcada, evidentment, se posen del costat del rei. En el Saló del Consell de Cent, a l'Ajuntament de Barcelona, jo hi he passat una colla d'estones, bastantes hores i algunes importants de la meva vida. És un lloc que sembla pensat exprofés per reflexionar i per parlar sobre el paper de les ciutats. Suficients. L'alternativa del rei per atenuar aquesta pressió de la noblesa és recolzar-se en les ciutats. Això comença en Jaume I? Sí, sí, sí. Perquè és més pactista o perquè no té més remei? Perquè la burgesia és més forta i està en més bones condicions per aconseguir aquesta sèrie de coses, perquè el rei, evidentment, condiciona això a ajuts econòmics. Ara, la burgesia no regala tampoc els seus serveis en el rei. O sigui, si els nobles demanen privilegis a canvi d'ajuts militars, la burgesia també demana contrapartides. Tots devem molt a les ciutats a la història d'Europa i i també a la història de Catalunya i a la història del Corona d'Aragó. Molt. I amb això una part d'aquesta realitat és imputable a l'època de Jaume I, sense cap dubte. L'estat de debilitat política i militar en què es trobava el món islàmic en realitat feia ja imparable l'avanç cristià. El problema era saber quina seria la primera operació. Si una operació tan complicada com era conquerir unes illes, o bé continuar des de Terol, continuar cap a València, que seria el més fàcil en aquest sentit. Aragó i els nobles aragonesos volen primer la conquesta valenciana que no la mallorquina. I el rei s'inclina per l'operació més rara, per l'operació de les Illes Balears. Sens dubte, conquerir un regne al mig del mar, una illa, era una cosa que era molt difícil, i això surt repetidament a les cròniques. I fins i tot es diu que aconseguir la conquesta de Mallorca és com si aconseguissin la conquesta de 3 reialmes de terra. L'operació de València se podia fer exclusivament amb forces feudals. L'operació de Mallorca implicava, evidentment, l'utilització del saber i de l'experiència naval de les ciutats, de Barcelona, de la burgesia, etc. Els vaixells tenien molts punts d'origen, des de Montpeller, Marsella, Tortosa, Tarragona, etc. Es van trobar tots a Salou,
Salou, Cambril, Tarragona, i d'allà van partir cap a Mallorca. Catalunya és un país que, si mira cap a alguna banda, és cap al mar. Hi ha qui diu que només mira cap al nord. Jo crec que mira cap al nord, cap al sud, cap a l'est i cap a l'oest, i el mar és molt important. Convé no oblidar-ho, això. El valencià Antoni Furió i jo ens hem apropat justament al mar, a les platges, des d'on va sortir l'estol de naus de Jaume I per conquerir Mallorca. No sé, tu com ho veus, això? Home, jo veig que allò d'estendre la cristiandat o la catalanitat, que també en podríem dir, són més bé conseqüències. Són conseqüències que ell, almenys la catalanitat, el fet que 800 anys després, a les illes, no van allà a cristianitzar els moros. No van a cristianitzar els moros, perquè no en deixen ni un. Per tant, de cristianitzar els moros, ningú. Estendre la cristiandat sí, perquè la cristiandat es fa més gran al posar les illes dintre de la geografia cristiana. Això de fet o com a objectiu? No. De fet, el Parlament que ell fa a Barcelona, diguem, estem parlant d'un rei de 20 anys, però que fa un discurs enèrgic a Barcelona per a recaptar suport militar i financer per anar a conquerir l'illa, les illes. En cap moment parla d'estendre la fe. El repartiment de l'illa es fa fins i tot abans d'arribar, vol dir que ja es coneix. Que a Barcelona el rei els promet el repartiment de les cases i les terres dels musulmans, una mica en funció del que porten. Segurament això és Cambrils, aleshores probablement de tot el litoral anirien eixint les 100 embarcacions fins a confluir l'Estol, que devia fer fredat quan s'acostava a Mallorca. Quan es reunien, feien una caravana, com si... Exactament. La crònica diu que és al llarg de tota la costa, des de Cambrils fins a Tarragona, però la tradició local, ara estem aquí al castell de Tamarit, i aquí diuen que sortir d'aquí, per això estem, no? Però... De fet, devia ser una extensió molt llarga. Sí, una extensió molt llarga, on van sortir 150 naus. Sí, nosaltres ens han dit alguns que també de Salou i de per tot. Exactament. També hem de pensar en tota mena de barques, d'embarcacions petites, de pescadors, que durant uns dies deixaven de pescar per anar a veure què podien arreplegar a Mallorca. Una vegada que han desembarcat les tropes, els musulmans han seguit tot el desembarc amb molta detenció i se preparen per oferir una resistència. La gran batalla tingué lloc a Portopí. Abans de començar una batalla, doncs se sentís missa, alguns fins i tot combregaven, i que hi hagués un sermó adequat a les circumstàncies, que és el que va fer el bisbe de Barcelona, prometent el paradís a aquells que morissin en aquella guerra que era santa i animant a tothom a esforçar-se en la batalla que s'acostava. I a l'alba ens llevàrem tots i oírem la nostra missa a la nostra tenda i el bisbe de Barcelona feu sermó d'aquesta manera. Déu i la seva mare no se separaran avui de nosaltres. Ens darà victòria. Heu de tenir bon coratge, que tot ho vencerem, car la batalla ha de ser avui. La descripció que fa la crònica de la batalla de Portopí, que és la primera gran batalla internacional en què el rei intervé, i probablement la més important de tota la seva vida en què ell intervé directament, és una descripció força interessant perquè dona la sensació d'una sèrie de limitacions estratègiques sorprenents. El rei parla d'altres cossos de fanteria i de cavallers que se'n van, tots cadascú pel seu compte. El rei intenta aturar-los i no hi ha manera. L'avantguarda la condueixen els Montcada, que han anat molt de pressa, i s'han allunyat molt del cor de l'exèrcit. Sense adonar-se'n que dalt del turó, dalt de la petita muntanya, hi havia altres forces que ràpidament els encerclaren i van
van aconseguir matar els Montcada, els representants més importants de la noblesa catalana. El valor que té la batalla de Portopí és que d'alguna manera trenca la defensa musulmana, porta ja els catalans davant de la ciutat de Mallorca, davant ja del setge, i expressa amb tota cruesa dues coses. Una, la superioritat militar dels catalans, dels guerrers feudals, i l'altra és la guerra psicològica expressada en la enorme violència que tindrà lloc en aquests primers moments. La guerra va ser el setge molt violent, fins i tot amb guerra psicològica. A més, diu, no volem fer presoners. Que no quedi ningú. I per a minar la moral dels de dins, tallaven el cap dels presoners i el llançaven amb el fonèvol, amb la catapulta, dintre de la ciutat. Perquè ho veiessin. Perquè veiessin. Aquesta no és específic del cas de Mallorca, és a dir, això ho feien els cristians. Això ho feien els cristians. Compassius. Però les guerres medievals no són tant batalles campals com setge a ciutats. I com que les ciutats costa molt de prendre-les, poden resistir molt de temps, i l'exèrcit sitiador no tenir provisions i haver d'alçar el camp i marxar, la manera de fer rendir-se les ciutats és a través d'aquesta guerra psicològica, el terror. Per a dir, això és el que us espera... Com la guerra civil espanyola, perquè bombardegen Guernica i Barcelona. Sí, i Barcelona, sí, o València, efectivament. Terror. No sols és una civilització urbana, sinó també molt refinada. Per exemple, la utilització dels banys públics. Homes i dones anaven als banys, encara que separats, no? Homes a un costat, dones a l'altre, però en una època en què els cristians ni es rentaven ni sabien encara massa bé què era això de la higiene. Eren més nets, tenien com dic, una civilització culta, refinada. Els cristians eren, des de la perspectiva dels musulmans, els bàrbars. I a més els bàrbars que venen, perquè la seva perspectiva és que ells estan tranquils, estan treballant la terra, estan dedicant-se al comerç, I venen aquests amb l'espasa i l'espasa i no en deixen ni on. Perquè des de la conquesta, en una generació o dos, ja no queden musulmans a l'illa. Han desaparegut. O els han fet desaparèixer. Al final, la ciutat va ser presa per l'assalt, va ser saquejada durant una setmana sistemàticament, van recórrer els carrers de la ciutat. Una part de la població va aconseguir fugir per una de les portes i se va refugiar a la serra de Tramuntana. Una vella amiga, una jove amiga, la Francina Armengol, és de Mallorca. I dona gust parlar amb una persona com ella, que és intel·ligent i vital. Guaita. Ben trobada. Com estàs? Bé, molt contenta que siguis aquí. Que vens a treballar? Sí, jo venc a treballar i de tot. Què fèieu? Miraves les fotos aquestes, sí, fantàstiques. Aquestes fotos, aquest és el rei Alfonso XIII, Sí. Que està aquí amb el capità general, que deu ser el Primo de Rivera. Sí, el Primo de Rivera, sí. Passant revista aquí. Sí. Aquest no sé si era el Cametes, que en deien el Cametes. No sé qui és. El Cametes perquè tenia les cames molt primes. No
Sí, el Fonsadots. Això va ser quan el 700 aniversari de la conquesta de Mallorca. Exacte. Se van fer unes festes a Mallorca. Fa 100 anys, exactament. Sí. Doncs aquest és el rei, sí. 1929. 29, que era 700 anys de la conquesta de Mallorca. 100 anys de la conquesta. Escolta, ara, 100 anys després, doncs ho tornem a celebrar, no? Sí. A Mallorca, el mallorquín tenim molt la sensació d'un rei molt lligat a una llegenda, no? És un rei llegendari. El rei conqueridor, el rei en Jaume, està molt lligat a les llegendes molt populars. A cada poble de Mallorca hi ha una llegenda lligada al rei en Jaume. A Jaume I li coneguem una dotzena de dones entre dones oficials, diguem, que han passat per l'Església, i amants o concubines. D'aquests matrimonis i després de les seves unions diverses, va tenir 11 fills. Les amistançades o les concubines no estan ocultes, no és una cosa vergonyant. Jaume I té la fama d'home de fembres, com ell deia pel seu pare. Aquesta fama, evidentment, que és certa, no és que sigui una fàbula, és una història. Potser es veu més amb ell que amb altres persones per la pròpia personalitat del rei. La veritat és que, a part de les 2 o 3 dones legals, Elionor de Castella, Violant d'Hongria i Teresa Gil de Vidaure, tingué 8, 9, 10 concubines més. Sembla, de tota manera, que la més estimada de les seves dones va ser Violant d'Hongria. La reina actuava no només com a muller del rei, sinó també assessora del propi rei. La conquesta de València comença tot just després de la conquesta de Mallorca. Per què tanta de rapidesa? Perquè ja els aragonesos, mentre el rei està duent a terme la conquesta de Mallorca, els aragonesos, pel seu compte, han començat la conquesta de les terres septentrionals del Regne de València. La conquesta de València té diverses etapes. Una primera etapa que s'inicia i gairebé s'acaba amb la conquesta de Borriana, que va a provocar la caiguda de tot el nord. Una segona etapa, que és la conquesta de la ciutat de València, que arriba fins al Xúquer, i la tercera etapa, que ja és al sud del Xúquer, fins al que havien estipulat els tractats amb Castella. I van de conquerir una ciutat uns mesos abans, a l'època de la recollida de la collita, els exèrcits cremaran les collites, destruiran els horts, destruiran tota la infraestructura hidràulica importantíssima, els canals de reg, etc. Entre 1233 i 1238 tenen lloc una sèrie d'incursions, de cavalcades, que és el que diu la crònica, del monarca, esquivant una mica la ciutat de València pel nord i pel sud per anar minant la moral dels que estan tancats dins de la ciutat, per tal d'assegurar que efectivament ara anava de bo, que la conquesta s'havia de culminar. El rei fa portar la reina. Portant a la reina i a la filla, acabada de néixer pràcticament a la vora del front de la guerra, demostrava als nobles que no pensava abandonar. Ara, a en Furió li toca fer-me de guia. Em du al Puig, un turó al nord de la ciutat de València. Plou una mica, però els núvols no poden amagar l'horta valenciana ni la capital. Bueno, aquest és un lloc màgic, no? En la memòria dels valencians, l'imaginari dels valencians és un lloc màgic, sí. A part que avui té una màgia especial, no? Per la tarda i la tempesta que està caient sobre València. Sí. Això potser és el que devia veure també Jaume I aquí quan va arribar, no? Sí, així va tindre lloc l'única batalla realment de la conquesta valenciana. Els musulmans pensen que aprofitant l'absència del rei i que els cristians són pocs, podran recuperar la muntanya. Saian aconseguir reunir un exèrcit de 6.000 homes, però, clar, no és un exèrcit professional. Són pagesos, són
artesans, la gent que hi ha aquí són professionals de la guerra. És gent que, en fi, són cavallers, gent que va a cavall, amb armadura, amb espasa, amb llança, amb escut, no? I damunt fan una estratagema, que és que... O sigui, és un exèrcit contra un poble. Sí, ben bé és això. Per tant, sempre a l'hora de parlar en termes d'equilibri de forces, hauríem de tenir en compte això mateix. És una població que està defensant-se, que en un últim intent desesperat s'han aplegat aquí per a fer front als bàrbars del nord, els catalans i els aragonesos que han vingut, que són els professionals de la guerra, però en qualsevol cas la meitat de les forces s'amagaren. Els cristians s'amagaren darrere. Aleshores, els cristians començaren la càrrega cap avall, una escomesa de la cavalleria, cap avall de la muntanya. Els musulmans no sols la frenaren, sinó que contraatacaren, i en aquest tira i arronsa, pujant i abaixant, cavallers contra cavallers, aleshores, pel costat de la muntanya, els musulmans veuen aparèixer un altre exèrcit cristià, que són aquells que s'havien amagat. I pensant que és Jaume I que torna, es produeix la desbandada general. Era molt fàcil per als cavallers cristians seguir-los i anar tallant caps. Diu que la carnisseria va ser molt gran. El rei estava assajant València, en el Puig, i fa venir la reina, vol parlar amb ella, només amb ella, fa retirar tota l'altra gent del seu voltant, els cavallers, les dames que acompanyaven a la reina sempre anava amb aquest seguici de dames, no? Les fa retirar i li explica com vol prendre València. Jaume no volia que repetís el mateix cas que a Mallorca. A Mallorca era un nen o un jove de 21 anys i aleshores entaular negociacions secretes, negociacions de pau amb el reietó de València, amb Saian ibn Mardanix, negociacions que només coneixia pel camp cristià el rei i la reina. Violant d'Hongria no sols és la seva dona, sinó que és la seva consellera. Ell pacta una rendició amb el rei i els nobles hauran d'acceptar aquestes condicions. No li imposaran el saqueig com li van imposar a Mallorca, que ell no va poder de cap manera evitar aquesta situació. La relació de força ha canviat. El dia 28 de setembre, la vespre de Sant Miquel, el rei de bon matí va veure la seva senyera dalt de la torre, es va emocionar, va baixar del cavall, va plorar, ho conta ell en la crònica, besar la terra, mentre que els seus nobles i eclesiàstics no sabien què passava i quan ell els digué la veritat diu que els mudà la color, és a dir, es quedaren blancs. Perquè els nobles el que volien era un botí, una entrada a Mata de Goya. A València encara queda una institució esplèndida que ve de l'època de Jaume I, que és el Tribunal de les Aigües. Els representants de l'Horta es reuneixen sota una portalada de la catedral per resoldre els plets que es plantegen i es considera que el que allà es decideix, com el lloc és màgic, és sagrat, per dir-ho així, és llei. Aleshores, el que allà es decideix és llei. Denunciats de la sèquia de Quart. Denunciats de la sèquia de Rovella. Denunciats de la sèquia Menatges i Faitanar. I tu? El tribunal, sí, és l'única institució que ha sobreviscut a diversos règims jurídics des d'abans de la conquesta. I és molt bo perquè el rei que distribueix les terres l'any 1200 o por ahí, deixa, quan fa la distribució de terres, deixa dir
i en qüestió d'aigües se segueixen manant per les mateixes, i a més ho posa, per les mateixes normes que els moros. Vull dir que... Aquest rei és Jaume I. Molt bé. Bueno, moltes gràcies. Adéu-siau. En l'últim moment, el rei es va treure un regne nou del barret, de baix del braç, i va crear el regne de València, amb la qual cosa va frustrar doblement les esperances dels aragonesos. Una, perquè els tallava qualsevol possible sortida al mar, i l'altra perquè tallava també qualsevol ulterior expansió, ja que per sota d'Aragó ara venia València i els aragonesos ja no podien continuar estenent-se. Crec que el triomf de València i de Mallorca és el que imposa el realisme a Occitània. Pel tracte de Corbeil, el 1258, signat en aquesta ciutat francesa, prop de París, Jaume I renuncia a les seves possessions, i més que les possessions, als drets que pugui tenir sobre Occitània a canvi de la renúncia dels reis de França sobre els drets que poguessin tenir en tant que hereus dels emperadors carolingis sobre el comtat de Barcelona i els comtats catalans en general. L'expansió del nord és una expansió problemàtica i les altres són expansions realment segures. El rei opta per aquesta opció, se fa més ibèric i més mediterrani, i se desentén d'aquesta situació del nord. L'expansió cap al sud, sobre l'Àndalus, no es fa de manera del tot espontània, sinó pactada entre les corones de Castella i d'Aragó. El rei Jaume I té moltes raons per ajudar al seu gendre, Alfons X el Savi. La primera, acabo de dir-la, és el seu gendre i la seva filla Violant d'Aragó, la primera filla del segon matrimoni d'ell, li envia un ambaixador demanant-li ajut a la família, pare. Per tant, aquí hi ha una raó. Jaume entra a Múrcia, diguem, a petició del seu gendre, d'Alfons X el Savi. La conquesta en només 3 mesos. Una vegada que la situació va ser restablerta, el rei va tornar el regne de Múrcia a Castella. La gent catalana, la gent valenciana, va pensar que allò realment era una empresa que no tenia sentit. Si l'havien conquerida i havien fet un esforç, havia de quedar en mans de la corona d'Aragó. I Jaume, fent gala una vegada més d'aquell realisme polític, que jo crec que cal reconèixer-li, es va oposar dient que sí, que en aquest moment, aprofitant la conjuntura, Castella era dèbil i, per tant, podia molt bé incorporar Múrcia a la corona d'Aragó, malgrat el tracte del Misra. No? Però si ho feia, quan Castella es recuperaria, i com que Castella era també molt més poderosa en habitants, en recursos, en territori que la corona d'Aragó, probablement no es conformaria amb recuperar el regne de Múrcia, sinó que fins i tot prendria alguna cosa més, fent referència, naturalment, a València. Al setembre de 1269, quan ja havia complert 60 anys, Jaume I s'embarcà per anar a Palestina a prestar el seu socors a les engrunes que quedaven dels estats croats de Terra Santa. El rei, que és molt gran, està vivint un amor apassionat amb la seva amant d'aleshores, que és Berenguer Alfonso, una castellana, una cosina del rei de Castella, d'Alfons el Savi, i el papa li ho recrimina constantment. Tu seas el rei conqueridor que tu vulguis. Tu has conquerit València, Mallorca, has ajudat Múrcia, tot el que tu vulguis. Però l'infern t'espera, perquè tu surts en aquesta joveneta i no tornes en la teva dona real, que és Teresa Gil de Vidaure. Per tant, o tu deixes aquesta joveneta o te n'aniràs a l'infern. Aleshores el rei pensa que Déu, Nostre Senyor, Déu misericordiós, dels pecats del piu se'n riu, és a dir, és una expressió que diem els valencians, no? Que si Déu posa en la balança els seus pecats de la carn i, en l'altre costat, la conquesta de Jerusalem,
segurament pesarà més la conquesta de la ciutat on va patir i morir Jesucrist. Aquesta croada va resultar en un fracàs, perquè 4 dies després d'haver salpat la flota des del port de Barcelona es produïa una tempestat enmig del golf de Lió i els vaixells de la flota varen perdre's els uns dels altres. La primera cosa que fa una vegada torna a terra, una vegada està ja sa i estalvi a terra, és buscar la seva amant, trobar-se amb la seva amant Berenguer Alfonso. Doncs una de les decisions més contradictòries i més insatisfactòries pel contemporanis i els successors del Jaume I va ser la repartició de regnes. Ell creu que té tot el dret a repartir els territoris amb unes certes restriccions, com ell creia oportú. Ell és el creador del regne de València i del regne de Mallorca, que clar, el deuen com el seu fundador i com quasi una cosa a vegades especial i particular. D'altra banda, per Aragó i per Catalunya no representa el mateix, i a vegades fins i tot representa el que ha minvat el poder i la importància del Principat de Catalunya i del Regne d'Aragó. El pare de Jaume encara és un rei feudal, encara és un primus inter pares, i Jaume I i els seus descendents van a ser sobirans, van a ser monarques. Aquesta cura que ell va tenir dels seus propis registres permet que avui tinguem una cancelleria tan ben organitzada com és l'Arxiu de la Corona d'Aragó, que tinguem milers i milers de registres de tots els reis aragonesos que contenen una quantitat d'informació també és prescuda als arxius vaticans. Això a França no existeix, a Castella no existeix, a Portugal no existeix, almenys la qualitat i la quantitat, la regularitat, ni siquiera a Anglaterra. Els últims anys del regnat de Jaume I són una mica tristos. Són una mica tristos perquè se li han anat morint els fills. Ell, que n'havia tingut tants, se li han anat morint. Al final només li'n quedaran 2, per tant, la corona d'Aragó només es dividirà en dos parts, que és la corona d'Aragó i el regne de Mallorca. Ens trobem un últim any de la vida de Jaume I, que és el 1276, amb un rei vell, un rei malalt, un rei que no acaba d'estar bé amb el seu fill, amb el successor, amb Pere, i sobretot amb un rei que veu com l'obra de la seva vida, les conquestes, en aquest cas la conquesta de València, estava en perill per la revolta dels musulmans. Mor el 26 de juliol del 1276. Ja havia abdicat el 20 de juliol en favor del Pere. Disposades totes les coses terrenals, el rei pren l'hàbit blanc de monjo cistercenc i demana ser soterrat al monestir de Poblet, com havia manat des del seu primer testament, des que era ben jove, ja havia demanat sempre ser soterrat a Poblet. El rei en Jaume on està enterrat? Està enterrat allà com veieu. Allà, home, no el veiem, però bueno. Allà mateix, el primer. El primer, sí. El que va sol. L'altre és Pere el Cerimoniós. Pere el Cerimoniós. Sí. I aquell és Jaume I. Aquell és Jaume I. Està sol. Sí, està sol, perquè la seva esposa la té enterrada a Vallbona. A Vallbona, exacte. Llavors, 1835, és quan, diguéssim, expulsen els monjos d'aquí, entra la gent... La desamortització. Arrenquen aquestes coses, treuen els ossos, els tiren per terra, s'emporten les joies, que és el que buscaven. Llavors el rector de l'Espluga recull els ossos aquests i els porten a Tarragona i els fiquen tots en una caixa a la catedral de Tarragona. I el 1952... I qui sap on és? Qui va fer de testimoni? Inclús abans del 1952, com que els valencians pujaven perquè Jaume I se li havia de fer un sepulcre i no li feien, els de Tarragona... Per què no li feien? Perquè el tenien oblidat. Ja t'entenc. I llavors li fan un sepulcre que estava al rerecor de la catedral. I al moment de ficar en el sepulcre, d'aquella caixa dels ossos, van triar el cos més gros, que van suposar que era el del rei Jaume. Que era 2 metres, ell, Això mateix. Era un Sant Pau. Això mateix. I aquest el van posar allà. Llavors va haver el dubte de 2 caps. Un perquè era ros i l'altre perquè tenia una ferida. Al saber quin dels dos era, van posar els 2 caps.
Ah, que hi havia dos, ara? 2 caps. Per ser les mosques. Per ser les mosques. Bé, llavors l'any 1952, quan els panteons estaven restaurats i van voler fer venir els restes... Ja amb el Franco, diguem. Amb el Franco, No parlem de franquisme, aquí. No, però... És a dir, jo crec que va ser com una reivindicació del patronat que va procedir a restaurar els panteons reals i aprofitant que hi havia el Congrés Eucarístic de Barcelona va fer el govern per poder portar els cossos aquí. El Congrés Eucarístico Internacional. Això mateix. De rodillas, señor, ante el sagrario. Això mateix. Que guarda cuanto queda de amor y de humildad o de bondad, no sé què. Sí. Si ens la sabíem de memòria, aquesta. Va ser un home d'una gran longevitat, 68 anys, però també va viure molt intensament. Ha creat institucions, ha fet el Consell de Cent de Barcelona. No només és un rei conqueridor, és un rei governant, és un rei en reformes importants. Ha creat una corona d'Aragó. Tenia aquest punt d'home que s'ha fet sol, i doncs sempre volia remarcar i destacar el que havia aconseguit, el que no havia aconseguit. És una persona que té també una capacitat d'anàlisi polític. És una persona pragmàtica, una persona que sap utilitzar el dret, que creu en l'escriptura, que creu en la paraula donada en aquests aspectes. Ha arribat el moment de tancar aquesta història. He conegut els millors especialistes sobre Jaume I i he visitat amb ells els llocs i els indrets de la seva vida. Allà on va néixer, va deixar la seva petja, allà on va viure, on es va formar, allò que va conquerir i allà on és enterrat, a Poblet. Sens dubte, aquest rei va ser un gran home del seu temps, del segle XIII, potser el més rellevant. Jaume I va ser un rei en algun sentit modern. El llibre dels fets, jo crec, el seu llibre, n'és un bon exemple. Va saber donar-se'n de la importància de no només fer, sinó d'explicar, de llegar a les generacions futures una crònica del seu regnat. Va voler recordar i que el recordessin tal com ell es veia, tal com ell ho havia viscut tot plegat. Per això va escriure les seves memòries, cosa que ara està de moda. El llibre que ens ha servit de guia en aquest viatge per la vida i obra de Jaume I. Va ser el rei que va emprendre amb determinació l'expansió territorial de la Casa d'Aragó i Catalunya. Però també va ser una persona a la qual avui en diríem un home d'estat, un governant amb grans intuïcions, que va saber plasmar les seves idees en institucions, que va posar les bases del sistema municipal, que va crear el Consell de Cent, que va saber construir un espai comú de record que s'ha mantingut viu fins als nostres dies. Jo crec que mallorquins, aragonesos, catalans, valencians, compartim realment sentiments comuns, en bona mesura, gràcies al que va fer aquest rei. A vegades el passat ens ajuda, ens ensenya a llegir el futur, i aquest és justament el llibre que hem d'obrir ara, el llibre del futur, el llibre del demà. Aprendre del passat, ser-ne fidels, no vol dir ser-ne presoners. No ens portaria enlloc ensimismar-nos en el passat o encaparrar-nos en el que som o en el que no som. Ara som a Europa, no ens enganyem, i aquesta és la realitat, la nova realitat. És una realitat potent que hem de saber trobar, en el qual hem de saber trobar el nostre lloc com a país, i també com a espai de sentiments i de cultura comuna, la qual cosa ens donarà, jo crec, més força i més presència. I aquest recorregut per Jaume I em referma, m'ha refermat, en l'opinió que som davant d'un rei transcendent per la nostra història, a voltes oblidat i a voltes desconegut. Però és un rei que ens ensenya també el camí del futur. Espero que a vostès els hagi semblat interessant. Gràcies per acompanyar-me en aquest viatge.